missatge que els alemanys eren uns estirats, uns bordes i uns capquadrats, no? I que els italians tot el dia estaven pensant en noies i en sortir de festa i que els francesos eren uns refinats, no? Tots aquests estereotips els va deixar de tenir després de fer un Erasmus. És el programa europeu d'ensenyament superior que vol potenciar la mobilitat d'estudiants i professors i alhora reforçar la identitat europea. Ara compleix 20 anys i durant aquest període s'hi han apuntat més d'1 milió d'estudiants, la majoria d'ells espanyols. I segons un estudi de la Comissió Europea, el 90% dels joves que han fet un Erasmus ho troben una experiència molt positiva. Sí, l'Erasmus és festa, però hi ha altres motivacions que porten els estudiants a apuntar-s'hi. La majoria decideixen estudiar uns mesos a l'estranger per aprendre i practicar un altre idioma. A més, molts dels joves creuen que l'experiència els servirà per tenir més opcions de trobar una bona feina. I el país que més atrau és Espanya. De les 10 universitats europees que reben més estudiants, 8 són espanyoles. La que té més èxit és la de Granada, que el curs 2004-2005 va acollir 1.620 estudiants. La Universitat de Barcelona és la 6a receptora, amb 1.255 alumnes, i en el 8è lloc hi trobem l'Autònoma, amb 1.142. Per la Comissió Europea, Catalunya és l'exemple que els universitaris no es basen únicament en criteris lingüístics per triar la destinació. El que volem és crear un entorn lingüístic favorable per a la mobilitat, on totes les llengües de la Unió Europea puguin participar i estar al servei de la comunitat. I vol dir també incloure llengües regionals que s'utilitzen en algunes universitats, com per exemple el català a Barcelona. I si ens fixem en les universitats que més estudiants envien a altres països, les espanyoles tornen a destacar. N'hi ha 6 entre les 10 primeres. Encapçala la llista la Complutense de Madrid i en el 9è lloc hi ha la Universitat de Barcelona. La principal crítica dels universitaris és que els diners continuen sent un obstacle important per apuntar-se a fer un Erasmus. Jo sempre que penso en el meu Erasmus tendeixo a posar-me bastant nostàlgica. Vaig estar pràcticament 5 mesos al sud de Suècia i vaig conviure amb gent de tot el món. I'm Italian, Tobias is German, Lars is Danish, Wendy is English, and Soledad is Espanyol. She is the only one from here. From? Tarragona. T'has d'espavilar tu sol, t'has d'administrar els diners que tens, has d'aprendre a relacionar-te amb els altres en un idioma que no és el teu. Somos más de 15 estudiantes de Erasmus que no hablamos catalán. Anar-te'n d'Erasmus és anar-t'ho a passar bé. També és cert que una mica has d'estudiar, perquè si no portes el certificat en què has aprovat totes les assignatures, hi ha un segon pagament del que et toca d'Erasmus que no el rebràs quan tornis. L'Erasmus, de moment, encara no és una cosa que pugui fer tothom, crec. O tu portes estalviant molt de temps pensant en aquell objectiu, o tens una família que està disposada a ajudar-te, o una cosa així. Està tot fet una merda. Tu dius que ets de Barcelona i tots volen venir a Barcelona, tots. No és ni pel sistema educatiu ni pel que puguin aprendre. Ells el que busquen és passar-s'ho molt bé, els encanta el clima. Jo crec que l'Erasmus, en el fons, és una eina molt bona per fer-te sentir europeu. I això jo crec que en un futur no gaire llunyà també em pot ajudar professionalment molt a l'hora de trobar feina del que a mi m'agrada. Parlem ara dels estudiants de primària. Els alumnes